parlem de l'Església, que resulta que ha sortit a la llum 440.000 casos de pederàstia a l'estat espanyol dins de l'Església. Això és molta gent. És que jo, quan estàvem mirant això, dèiem, però això és a tot el món, no? No. És només a Espanya. Això és molt bèstia. I clar, suposo que des de... No sé des de quan és l'informe, des de quines dades recull, però suposo que serà... Des de Jesucrist. Si és de Jesucrist... Ja estaven tocant nens cibers. Potser tampoc són molts, si ho fem des de tant enrere. Però això potser són anys 60, anys 70. Són molt, molt, molt bèstia, eh? És molt bèstia i no passa res, eh? No, és que el problema és... O sigui, que hi ha casos de pederàstia sabut des de sempre, dins de l'Església. Sí. El problema és que passava un cas, s'informava a l'Església, i el que feia era canviar-lo de destí a un altre poble, i coses d'aquestes, i tapar-ho. O sigui, cap capellà que jo sàpiga ha anat a judici. No. És que és molt bé. És molt bèstia. I que això també, això sempre hi ha hagut el típic debat, que el problema és perquè els capellans són pederastes i toquen nens perquè no es poden casar. Jo tampoc crec que sigui per això. Perquè si, o sigui, tocarien dones adultes o homes adults, no nens, no? No sóc capaç de ficar-me a la ment de gent que té la necessitat de tocar nens. És que jo crec que això ja és que estàs xalat. Però el que diu la Pruna té raó. Que es casin, que tinguin dret a casar-se. Clar, però si es casen... O sigui, la cosa és, jo entendria que el problema és perquè no es casen, si això si toquessin a gent adulta. Perquè et cases amb un adult o et cases amb un nen. Bueno, perquè són gent que, com que ningú se'ls creu als nens i tenen més poder que ells, doncs s'aprofiten. Bueno, sí, perquè els tenen a mà... Bueno, perquè els nens... Sí, tal qual. Van a l'església sols i en principi van s'enfiaven... No sé, jo no vaig fer res catequesi ni res d'això, eh? Però era un lloc on els pares portaven els nens. Jo sempre que els meus companys de classe sí que en feien i anaven allà i els pares anaven. Bueno, estàs a catequesi, estàs a un lloc segur. I potser estàs més segur a classe de bàsquet. Si un capellà intenta tocar una senyora, potser li rebenta la cara. Sí, potser sí. Potser sí. No sé, bueno, jo veuria bé que es poguessin casar i ferien el problema que jo tinc amb l'Església és que és això. O sigui, cometen delictes. No ajuden a la societat, perquè actualment jo crec que és de les organitzacions que se suposa que han d'ajudar a la gent del seu voltant que no ajuden gens, perquè que jo sàpiga què fan actualment. O sigui, fa més càritas o merdes així que no passeix. Bueno, però càritas també de l'Església, eh? Sí, bueno, però és bastant independent. Sí. No sé què ha fet l'Església. Sí, l'Església d'aquí al costat, que jo sàpiga, és que poc fa. Bueno, fa missa cada matí, no? I per la tarda. Cada matí, no. Ja estic jo que no. Ah, sí, cada matí a les 8, no? Jo hi he passat per davant i ho he vist tancat. Ah, sí. Quan és l'horari de misses? No sé com va això. Càritas amb la roba dels contenidors ho ven a Xina. No, home, no, què vols dir? Això no és veritat. Home, vols dir que és veritat, això? Sempre parlem de l'Església Catòlica. A veure, les mesquites. Perquè les mesquites jo mai he sentit que vinguin a ajudar la gent. Clar, bueno, suposo que entre ells s'ajuden. Entre els feligresos de les mesquites s'ajuden entre ells, suposo. Com... Però vull dir, l'Església Catòlica ens la venen com que ve a ajudar tot i ajuden. No paguen impostos. És que, ja. Clar, és que saps. I a sobre, cada setmana demanen. Ja. Vinga, sí. El cistellet, saps? No sé. Jo és que jo les religions ja sabeu que no estic gaire a favor. Perquè no crec que aportin gaire actualment. O que es constitueixin com realment com una entitat i que no t'inflin el cap, que vinguin a ajudar, que és el que tenien que fer. Què va dir Jesucrist? Porta'm pans i peixos que jo te'ls multiplico. Ah. Aquests què fan? No multipliquen res? No multipliquen res, no. Ah. Vull dir que... No ho sé, jo és un... Cadascú cregui el que vulgui, però dius, no sé, però no... No hi trobo l'autoritat i aquests casos de... són molt xungos, tio. No, és que és això. És que és pederàstia, Ja. És el més denigrant. No sé. Que diu a Ghana? No, a Ghana ho he vist en un reportatge, tenen els rius plens de merda. Tèxtil. Ah, lo de Càritas, que agafen roba als contenidors i que després ho venen a Xina o no sé què. No, home, no, però en sèrio?
Jo sempre he sentit molta merda al voltant dels contenidors aquests. Un dia hem de tirar un GPS i mirar on te va parar. Ah, doncs mira, no és mala idea, eh? Ho fem o què? Bueno, això ho van fer un ajuntament, que pagaven uns serveis perquè ho anessin a reciclar i van descobrir que ho tiraven tota una bocada. Ja pot ser. Van tirar el GPS, o sigui que no se'n fieu de ningú, amics. No. Com diria en Mahler. Ja ho han fet. I així se't sent fluixet. Se't sent... Bueno, perquè estic parlant fluixet avui. És el senyor que diu que en Franxo era de cau. Això és bo o és dolent? Clar, és bo o dolent que... Això... Un dia hem de parlar dels caus i dels minyons d'escorta i aquesta gent, eh? Com diria la Juliana, si folla o no si folla. Exacte. Ui, per cert, abans hem parlat d'intel·ligència artificial. Ah. No? M'he recordat ara. Ahir m'avorria, ahir a la tarda, a la vespre, m'avorria, vaig agafar el xat GPT i li vaig dir, xat GPT, mira, la tinc per aquí, fes-me una cançó de punk, estil Dookie dels Green Day, parlant, o sigui, on digui que no m'agraden ni les sardanes ni els castellers. Ojo el tema, raco. A veure. No, ja us el presentaré quan estigui fet. Ah, vale. Però tinc la lletra i els acords. Uaix, fotrem un temazo que no vegis. Però no ho diguis, això que és intel·ligència artificial, perquè queda malament. Bueno, és igual. Bueno, els mitjans també han fet intel·ligència artificial i està tothom molt content. Ja, és el que no entenc. Vale. Per això t'he preguntat. Era bona gent, era. Era bona gent, eren. Era. Eren bona gent que en Franxo... Es van fusionar. Eren Fran i en Xu i es van fusionar.